Poema de la ginesta de Joan Maragall. La ginesta, Joan Maragall. La ginesta altra vegada, la ginesta amb tant calor, és la meva enamorada, que ve el temps de la calor. Per a fer-li una abraçada, he pujat al serrat de la primera vessada. M'ha deixat tot perfumat. Feia un vent que enarborava, feia un sol molt resplendent. La ginestra es regirava furiosa al sol rinat. Jo la prenc per la cintura, la tisora va renom, desplorant tanta mesura, fins que el foc me n'han dit prou. Amb un moviment que creixia, innocent a vora seu, ha lligat la dolça aimia ben estreta en un bon prou. Quan l'he tinguda lligada, m'ha girat de cara al mar. M'he girat al mar de cara, que vejam com cristal. He aixecat el pom a l'aire i he arrencat a córrer avall.